El Tribunal de Comptes ha arxivat la denúncia de Ciutadans contra vostè per adjudicar petits contractes entre l'any 2017 al 2020. El Tribunal ha conclòs que no es poden desprendre, diu, indicis de responsabilitat comptable. Bueno, és una altra denúncia arxivada, eh? No n'hi ha hagut cap que prosperi. El que anem coneixent són arxius i a mi m'agradaria destacar quin és aquest modus operandi, no? Perquè els advocats ens diuen que sempre és el mateix patró. O sigui, en poc temps ens han posat diverses denúncies, al voltant d'una desena, que, curiosament, fixeu-vos que són grans multinacionals com Agbar, que té l'aigua privatitzada i que nosaltres hem plantejat fer una consulta pública a la ciutadania sobre la gestió pública de l'aigua. Fons voltors, ens han posat denúncies. Uns que es diuen Abogados por la Constitución, on hi ha representants de societat civil catalana i també d'altres vinculats al poder immobiliari. Ciutadans, per tant, o sigui, són uns determinats denunciants que no ens denuncien en general per les subvencions o per la contractació perquè no tenen cap base. De fet, les denúncies acaben arxivades, no? Nosaltres estem absolutament segurs i tranquils sobre la legalitat, la honestedat i la màxima transparència d'aquest Ajuntament i no fem res sense el vistiplau d'intervenció, de serveis jurídics, de Secretaria General. Per tant, estem absolutament tranquils. El que passa és que aquestes denúncies segueixen sempre el mateix patró, que és ficar molta literatura, això es filtra als mitjans, genera molt de soroll, no? I es parla de que hi ha com si hi haguessin problemes o si hi hagués corrupció a l'Ajuntament de Barcelona. Això ho difonen determinats mitjans digitals amb una certa orientació ideològica, es replica a les xarxes per determinats perfils, sobretot polítics, i ho fan gran. Però després, quan acaba arxivada la denúncia, no diuen res. Tota aquesta estructura aleshores calla, no? Bueno, és un patró, no?, que estem veient, que tampoc és només que estigui passant a Barcelona, que està passant a més llocs de casa nostra i també del món, que és això que es coneix com el lawfare, no?, i que allò que no poden guanyar les urnes, doncs ho intenten aturar amb la via judicial. Però fixeu-vos que ens denuncien sobretot per actuacions que tenen a veure amb que defensem la gestió pública de l'aigua, que defensem aturar els desnonaments, que li diem a les multinacionals que no poden fer talls de subministraments, que fiquem multes als bancs i als fons voltors que fan assetjament immobiliari. Bueno, és aquest tipus, no?, d'actuacions les que fan que ens denunciïn en els tribunals, i aquestes actuacions estem profundament orgullosos i les seguim defensant, i a més sabem segur al 100% que compleixen absolutament amb la legalitat. En paral·lel, per cert, la revista Time Out Internacional l'ha inclòs a vostè en la llista de les 50 persones que estan canviant el món. La revista destaca el seu esforç per recuperar espai per als vianants i el treball per equilibrar el turisme i els ciutadans.